Bon dia, som les classes de 5è i 6è de l'Escola Xola de Rubí. Som una escola molt bonica d'una línia del centre de Rubí. Els nois i noies que estudiem aquí som de nacionalitats molt diferents i sovint venen alumnes nous quan el curs ha començat. Treballem amb la metodologia ABP, que vol dir aprenentatge basat en projectes. I què hem fet? Primer, preguntar-nos i parlar molt de com millorar el món. Van descobrir els ODS. Sabeu què són? Són 17 objectius de desenvolupament sostenible que volen millorar el món abans del 2030. Va investigar sobre més propers a nosaltres. Vam començar amb l'ODS 1, fi de la pobresa. Hem après moltes coses, com per exemple paraules noves, infracció, subvenció, com a just, desigualtat, injustícia, taxa i prestacions econòmiques. Hem reduït la població mundial de 8.000 milions en 100 persones i ho hem representat amb maquetes i murals. Ens ha agradat fer un labbook sobre les necessitats bàsiques, representar la informació amb mapes conceptuals, esquemes i resums, construir una maqueta, murals i tot això barrejats amb 5è i 6è. Amb aquest projecte hem après que la pobresa és més que no tenir diners, és patir, en casos extrems no menjar o fins i tot viure al carrer. Ens hem adonat que hem de valorar el que tenim perquè molta gent no s'ho pot permetre. També hi ha molts països que reben molta matèria prima d'altres llocs i no els hi paguen el que mereixen. Comerç injust, cosa que a l'escola no ens agrada gens ni mica. Cal dir que ens ha agradat molt barrejar-nos amb altres classes. Per exemple, hem après com si fossin 100 persones. 12 no saben llegir. Quina sort tenim d'anar a l'escola i aprendre. M'ha agradat molt el projecte perquè hem treballat amb 5è i així ens podem relacionar amb altres nens i nenes que no coneixem molt bé. A mi m'ha sorprès la gran quantitat de gent que estan en situació de pobresa. Jo he après què són les entitats i les ONGs. En aquest cas, a Rubí podem trobar l'ASAP, la Creu Roja i Càritas. Esperem que us hagi agradat. Igual que hem treballat l'ODS 1 al primer trimestre, actualment, al segon trimestre estem treballant l'ODS 4, l'educació de qualitat. Continuarem.